Ens mou una Andorra activa, comercial i pròspera. El comerç és un pilar estratègic a la nostra economia. Però com podem fer per millorar la situació? Establir un eix reduït en els sectors del comerç que han patit l'augment de la pressió fiscal mitjançant un impost que sigui una mesura efectiva. Una altra mesura efectiva seria la modificació de la llei d'arrendament per potenciar l'obertura de nous comerços. Pensem reforçar els eixos comercials amb aparcament, amb accessos, amb informació, amb comunicació. Dinamitzar el sector és una prioritat per nosaltres. Per això crearem la taula de comerç com a element de coordinació entre els diferents sectors de comerciants. Som un grup de persones compromeses amb el país. Ens mou Andorra. I per això, el proper dia 1 de març, Escaldes-Engordany, vota Liberals d'Andorra.